Nosaltres ja fa anys que anem a la de Sabadell i aquest any, com hem vist que aquí a Cerdanyola la feien, hem dit al Holi un altre cop. Per divertir-nos. Sí, perquè ens vam enterar que el feien i volíem veure què era. I per donar la benvinguda a la primavera. Perquè veiem moltes fotos amb la gent que estava plena de colors i tenien curiositat i els volíem presentar. No sé res de la festa, la veritat. He vingut una mica per als colors i això. És la benvinguda a la primavera.